Imagina vivir este nuevo año en la mejor zona residencial de Gandía, la Avenida del Mar. Imagina la casa que quieres a un precio inmejorable. Mar 3. Exclusivas viviendas unifamiliares de 340 metros cuadrados privados. Gran buhardilla con múltiples posibilidades. Espectaculares zonas verdes con una gran piscina. Ascensor, domótica, energía solar. Tres amplias terrazas, dos plazas de garaje y segundo salón en semisótano. Todo con la garantía y calidad del Grupo Coprusa. Vivir en Mar 3 es sin duda la elección más inteligente. Amics, amigues, bona nit, benvinguts a una nova edició de La Cafetera. Ja ho tenim pràcticament tot llest i preparat per a aportar tota la informació que esperem, desitgen sentir, escoltar, debatir i, per què no, després, d'una manera o altra, vostès tindran aquesta última opinió, que és el que demanem habitualment des d'esta televisió. Passem ja a conèixer els nostres convidats. Avui, ja els adelante, pesos pesados del món de la política i del món ciutadà, començant per la meva esquerra, com no podia ser d'una altra manera, encara que a la dreta d'esa casa, Joan Antoni Reina, de Bloc Compromís. Bona nit, benvingut. Hola, bona nit, un plaer, com sempre. Avui pareix que el dia sigui un poc tranquil, acompanya, no? Poc de fred, poc de calor, però estem... Això és enganyós. És enganyós. Ho animarem una mica. Veiem que és el que dona de si el temari. Don Ignasi Malonda, empresari jubilat, bona nit, benvingut, sempre un plaer. Bona nit, i ara sí que visca València. Veus, és algo positiu tinguem, encara que, no sé, si és entrenador, donarà de si el que tots volem, no? Es farà córrer. Si després guanyem o perdem, jo ja tinc igual. El que importa és que rendisguem. Un home feliç, per lo menys. Don Javier Soldevila, Partit Popular, bona nit, benvingut. Bona nit, Juanjo, i gràcies una altra vegada per convidar. I el senyor Josep Antoni Carrascosa, Comissions Obreres, bona nit, com estem? Molt bona nit. Temps que no venia per així, no? Mira, estem tareats, molta feina, no? I un poquitiu més junt, des de Cambolla, don Alberto Pina, analista polític d'esta casa. Bona nit, com estàs? Hola, bona nit, i un autèntic plaer, Juanjo i companyia, estar així amb tots vosaltres. Per tant, un saludo per a vosaltres i per a la nostra audiència. A lo que vulguis, a la teua disposició. Pues anem allà i es comencem en un tema que per a uns és genial, per a altres hi ha entrepunta, i per a els mínims és algo que no es deuria d'haver fet, i és que estem fent referència, senyor Soldevila, a que quan el senyor Torró va agarrar possessió de l'alcaldia, va renunciar al seu sou. Ara ha eixit i diu que vol retornar al seu sou, però per a donar-los a fins benèfics i a crear beques. Cada un que pensi el que vulgui. Per a mi, algo realment a tindre en compte, encara que algú de l'oposició critica fins a això. Sí, este tipo de decisiones, pues bueno, cada uno es libre de hacer lo que crea conveniente. Hay una cuestión de fondo y hay una cuestión de forma. El alcalde, efectivamente, en el 2012 renunció a su sueldo y ahora decide no renunciar a él, pero sí el dinero que le corresponde, donarlo a organizaciones sociales que él ha determinado que son las que más necesidad tienen en este momento, y por tanto yo creo que es un acto que está muy bien, ¿eh? Y que dice mucho de quién lo hace. Yo lo que no entiendo a veces es que, bueno, que hay personas que cuando lo hacen otros, en otros partidos, recientemente se ha hecho un caso similar, no de la misma magnitud, pero similar, y bueno, y cuando lo hace alguien de la oposición, parece ser que se considera un acto generoso, y cuando lo hace el alcalde o alguien del gobierno lo consideran un acto de oportunidad. Es siempre la misma historia. Es decir, cada uno que valore y que vea en ese acto lo que crea conveniente, porque cada uno es libre de opinar, lo que pasa es que lo que no entiendo son las contradicciones. Es decir, si es bueno o es un acto que se considera, pues bueno, dentro de las circunstancias como un acto de sensibilidad o de generosidad, pues si se valora así, que se valore así, y ya está, porque quien lo hace, yo creo que es porque lo valora así, y no tiene más. Otra cosa es que la oposición, como siempre, y como siempre el señor Mascarell, porque yo creo que este señor, y ya lo he dicho en una ocasión, a mí me preocupa un poco la deriva que está llevando en la política desde la oposición, creo que no sabe ser oposición, y claro, no solamente atacar al alcalde porque haga un gesto o un acto de este tipo, sino que además trata de desacreditar el procedimiento administrativo, algo que no hay. Este señor, además, lo acusa siempre en el aspecto personal y en el aspecto de sus empresas privadas. Es
una línea que nunca se ha pasado en este ayuntamiento y que el señor Mascarell pues está obsesionado con el señor alcalde y siempre lo transgrede. Eso es lo que es absurdo, sobre todo sabiendo que, y luego si es necesario lo repetiré, porque lo he visto, saben que él está en una situación de un ERE en sus empresas, pero el juez le ha dado instrucciones a la administradora concursal para que le otorgue al señor Torró un sueldo al mes para que el señor Torró, mientras se resuelva su situación en los juzgados, pueda vivir. Y le aseguro que con ese sueldo, el señor Mascarell, ya quisiéramos los dos tener un sueldo para los dos, el que le han asignado desde un juzgado. Por tanto, que no mienta y que no diga que el señor Torró no puede dar un sueldo porque no tiene recursos para poder vivir. Todo lo contrario. Y ese documento lo he visto yo. Por tanto, deje de mentir otra vez y simplemente dedíquese a juzgar si el acto le parece adecuado o no le parece adecuado. ¿Es que el señor Reina piensa el que dijo el señor Soldo de Vila o es una medida que algunos diuen, por ejemplo, señor Mascarell, populista? Es que d'una iniciativa aparentment tan benévola, tan beneficiosa, tan amb totes les connotacions, sí, correcte, generosa, pues em sembla que la tergiversem, no? Perquè no té cap necessitat de deixar als mitjans de comunicació anunciar-ho a bombo i plateret, no? Em sembla que efectivament hi ha una gran dosi de populisme, sincerament, una gran dosi d'hipocresia, perquè de la mateixa manera que ell utilitza el seu sou, no fa el mateix o calla, quan l'oposició li diu fas el mateix amb les dedicacions exclusives que vostè m'ha llevat, no? I ahir ho obvia, ho silencia i no passa res, no? Ja dic, una cosa efectivament beneficiosa que demostraria un tarannà de despreniment, de generositat, de solidaritat. Sincerament, no ens el podem creure, no? Sabem dels antecedents del senyor Torró i lamentablement el que hem vist és acomiadaments, Televisió de Gandia, escoletes, impagament de les indemnitzacions quan hi ha hagut una sentència ferma, no ha reclamat amb insistència els pagaments pendents de la Generalitat per a poder acomplir i desofegar totes les associacions que estan prestant llavor social i parlem de tots els pagaments que ha hagut d'avançar i que després no ha reclamat a la Generalitat. O sigui que tenia moltes oportunitats d'haver fet una llavor, una important tasca social, una llavor molt important per als més desprotegits i ara se'n surt per ací amb la grandiloqüència d'una ronda d'una roda de premsa, etcètera, contant les bondats seues, però que sembla, sincerament, que tot i que és una iniciativa que hauria de ser lloada i que hauria de ser alabada, em sembla que té una gran dosi de populisme, efectivament. Senyor Pina, en este cas, d'aixòs bona 60.000 euros anuals, són 25 beques de 1.200 euros per a estudis, 25.000 euros per al preventori i 10.000 euros per al menjador social. Jo continuo pensant que és un acte de generositat amb mayúscules. Pues efectivament, jo i qualsevol persona que políticament parlant estiga en su sano juicio, perquè anem a veure, l'alcalde té dret, com tots els alcaldes de l'estat espanyol, té dret a cobrar un sueldo al mes i té dret a fer el que vulgui en aquest sueldo i no n'hi ha que donar-li més volta a la fulla. És a dir, el senyor Torró, si ell lliurement decidís cobrar un sueldo però a la vegada decidís no cobrar-lo i repartir-lo entre el que ell considera que és més just i les persones o associacions més fotudes de la ciutat, pues en definitiva, el senyor Torró està fent algo a lo qual ell té dret. Ell té dret a cobrar 60.000 euros, o és que siguen, és que s'acorden, perquè per això és l'alcalde d'una gran ciutat com és Gandia, i naturalment té dret, si ell ho considera convenient, a repartir-lo entre les persones i associacions que més falta es fa. Per tant, no hi hauria que donar-li major importància a este tipus de coses, si no fora perquè l'oposició estan obsessionats en clavar-se en la llavor que fa l'alcalde Arturo Torró i el govern del Partit Popular. A mi em pareix magnífic que l'alcalde Torró tinga dret a cobrar un sueldo i a la vegada faci una renúncia personal d'aquest sueldo i el doni a les entitats i persones més fotudes i més necessitades de la ciutat de Gandia. Per tant, és una cosa sensacional. És la primera vegada que un alcalde de Gandia
no cobra el jornal per a donar-lo al que li fa falta. Tots els alcaldes del Partit Socialista s'han tirat els diners a la canana. Tenien dret a tirar-se-los a la canana? Per supost que tenien dret, però no havien donat res a les persones més necessitades. Per tant, és el primer alcalde de la ciutat a fer falta que n'hi hagi un alcalde del Partit Popular en la ciutat de Gandia per a que doni el seu jornal a les persones i entitats que més se ho necessiten. Per tant, n'hi ha que donar-li un 10 a l'alcalde Arturo Torró per lo que fa, i l'oposició pues, que segueix criticant tot el que li dona la gana, perquè n'hi ha coses que són tan evidents que hasta el més tonto del poble ho entén. I és que l'alcalde Arturo Torró no cobra ni una sola peseta per lo que fa, i que damunt eixes pessetes a les quals té dret per llei a cobrar, les està regalant a les persones més necessitades de la ciutat de Gandia. Acabe, un 10 per a l'alcalde Arturo Torró. Una paraula que fins ara no havia eixit en els comunicats de premsa, senyor Malonda, ante el surrealista anuncio realizado esta mañana por el alcalde de Gandia. Això és surrealisme, fins a què dir a l'home on van aquests diners, no? Bé, no, jo vaig a ser molt breu perquè li dono, vull donar la paraula als que realment estan més en la societat en el dia a dia, però jo, com sempre, retrocedisc un poquet. Primera, de totes formes, lo primer és, hi ha que donar lo superfluo a los pobres. Això és una paraula de la doctrina social, de tots, no de la dreta ni de l'esquerra, de tots. Per tant, aquell que puga fer-ho, ho té que fer. Sí que és de veres que també en una altra cita es diu que el que fas a la mà esquerra no ho té que saber la dreta, i el que fas a la dreta no ho té que saber l'esquerra. Jo vaig en aquesta línia, i al millor això és la xicoteta crítica que li podem donar a una persona. Això és la xicoteta crítica. Però no podem entrar en una crítica tan abusiva com ha donat a entendre una persona que conforma el consistori de Gandia. Per moltes raons, per moltes raons. Perquè també, com tots els dits, diu que l'exemple uno tiene que demostrarlo andando, no? Que ho facin ells i que ho publiquin si volen. A mi no em dol, a mi no em dol. De hecho, han publicat algunes coses, efectivament. D'eixe percentatge antes del 0,7 i ara de lo que siga. Tampoc vull presumir de res, però jo me retrotraigo. El primer que va fer això i no va dir res va ser el que avui està parlant així davant de Tele7. El meu sueldo en l'Ajuntament de Gandia no el vaig tocar en la vida. Va anar a tres entitats, a dos entitats i a una persona que tenia dificultats en aquell moment al carrer Sant Jordi. Per tant, això que devem d'entendre-ho com un gesto, com un gran gesto, i fer la crítica tan sols de la seva situació particular me sembla que és un poquet massa dur. Sí que entre en la discussió que vosaltres esteu portant a la taula, bueno, que ha portat el nostre company el primer, perquè té tot el dret del món a fer una crítica, però la crítica que ha recibit l'alcalde i de la persona que ho ha recibit, això és injust. És injust perquè, sin embargo, pa mesa, mantel i marisco no n'hi ha freno. I l'únic que pot parlar quasi sempre és el que pot donar exemple. I precisament, jo vaig ser el primer que vaig denunciar les 13.000 peles del famós restaurant d'un carrer Benicanena, quan el senyor Orengo ja era el plato especial que ell, o el menú especial que ell dedicava. Per favor, no siguem tampoc tan hipòcrites. Per un costat estem fent més mal que una pedrega i per l'altre estem exigint que l'altre diga i faça el que nosaltres volem. No és just. Vostè, senyor Carrasco, és una persona molt social. Tinc entès que el 0,7% del seu sou sí que van a aquest tipus de fins. Què opina? Què opina al respecte d'això? Sí, a veure, a mi m'interessa el destí dels diners, en primer lloc. I el destí dels diners, per què? Pues perquè el destí dels diners, efectivament, van a entitats socials, com és el Preventori, les beques socials i altres organismes i institucions que treballen al camp de la solidaritat, que jo m'agrada anomenar. En primer lloc, això 60.000 euros, que jo no poso en dubte la legalitat del cobrar l'alcalde, indudablement, per tant, obvia aquest debat i obvia també el debat d'algunes circumstàncies particulars com a empresari que tinc l'alcalde sempre que no afecte a la institució en si. El dia que afecte a la institució en si com a alcalde, nosaltres parlarem d'això, val? Però obvi és apartar, perquè és personal, és mercantil i és d'una figura d'un empresari, val? Que a la vegada és l'alcalde de la ciutat. El destí de diners és el que a mi m'importa, val? Perquè millor estan aquests 60.000 euros en aquests espais de la solidaritat que en traques, en saraos o en altres històries, val? És el que a mi m'importa. Si l'alcalde en el seu dia va renunciar al seu sou, legítimament podia renunciar al seu sou, aquest alcalde i el que siga. I si ara diu que
la seva consignació de nòmina, que són uns 60.000 euros a l'any, i vol destinar-los, pues a mi em dona una legitimitat estupenda, social, perquè ho dic, més val que estiguin aquests diners en aquestes organitzacions i en aquests estaments socials, purament socials, que no se gasten els diners en tracker, en saraos o en esclavitons, no? Que també s'han gastat i es poden gastar. Dit això, i va sentir a Mascarell, a l'amic Vicent Mascarell, i bueno, jo podíem fer la següent pregunta, i que si li pregunté a l'alcalde, i per què es diuen les dedicacions exclusives que s'han restat als partits de l'oposició, al Bloc Compromís i al... Bueno, i el PSOE ara tenen l'oportunitat, no? I sí, bueno, pues que proposen a l'alcalde que aquestes dedicacions exclusives, efectivament, agarren aquestes quantitats de diners i que s'invertisquen també, pues, en el preventori, en Bunyoleres, en Espurna, i no passa absolutament res. Per tant, ens clavarem tots al mateix nivell de solidaritat i no passa absolutament res. Però discutir si un alcalde, si té el dret al sou, si està embargat, si deixa estar embargat, jo no ho sé. En primer lloc, no ho sé. A més, sí que sé certes coses de les seves empreses, però... Per el que acabes de dir, i tens que... El que no n'hi ha dret tampoc que faci la crítica a aquesta possibilitat que tu acabes de dir de que si està embargat, quan, a més, el que pugui haver embargat o pugui tindre problemes venen per una entitat dirigida també per els socialistes, que és de Bankia, con el correspondiente daño económico que li han fet al propi alcalde. Jo sé separar les assumptes personals i mercantils d'una persona en el càrrec que ostenta en la institució. N'hi ha que saber deslindar certes qüestions, sempre que no afecte a la seva actuació com a alcalde d'aquesta ciutat. Jo dic, el destí de diners és el que a mi m'importa, perquè, clar, si un agarra i diu, jo no cobro, però m'ho gasto en altres coses, en saraus, en tracos, no sé què, doncs, home, estaria endavant. Però el destí de diners és el que m'importa a mi. I torno a dir, i tant el grup socialista com el grup Compromís, que jo no estic d'acord, no estic d'acord que se vagi a restar les possibilitats econòmiques, no estic d'acord, i ho he dit, i el tractament que se li està donant a l'oposició respecte de les seues possibilitats d'indicacions exclusives. No estic d'acord. I tampoc estic d'acord que cada ajuntament, d'aquest país marqui uns salaris per a les oposicions i per alcaldes. Per què? Doncs perquè si tindrà que arribar a un moment, que en aquest país, en els 5.000 i pico d'ajuntaments que n'hi ha, doncs això estigui regulat per a tots. Si tindrà que arribar a un moment... Ara, el fet en si, que l'alcalde, si ho anuncia en una roda de premsa, jo no haver anunciat cada roda de premsa, jo faig el fet i s'ha acabat, jo particularment. Efectivament, jo el faig i punto. Ara, que el destí dels diners és un destí de solidaritat, justament a aquestes organitzacions que des del primer cèntim fins a l'últim se'l gasten en benefici de les persones més necessitades, no sé què, senyor Sol de Vila, i continuant en el tema, lògicament tindrà que ser el poble sabedor d'on van això a parar d'aquests diners. Sí, home, clar, jo crec que és el més important és això, és dir, clar que el preventori, quan s'engaixa anunci i dirà, carai, que bien, perquè tenen dificultats, sabeu que les monjites han anat i tenen dificultats. Jo lo siento, lo siento. És a dir, el destino del dinero està muy bien destinado y muy bien dirigido. ¿Vale? Aquí de lo que estamos hablando es de discutir o de criticar o no el fondo del acto en sí. Pero es, perdona, els diners són públics, no són de l'alcalde, no són del conseller Mascarell, ni són de... Correcto. És que els diners són públics. Correcto. Lo que pasa que estamos dentro de una actitud muy hipócrita. Siempre en la política, lo siento, hay que decirlo. ¿Por qué? Porque estamos acostumbrados a ver maratones a lo largo del año en las televisiones, donde los partidos y los grupos políticos, diciendo quiénes son, dan dinero en los concursos. Claro. Y está establecido así. Es decir, es una cosa que ahora algunos se rasgan las vestiduras por algo que es continuo y permanente a lo largo de la historia de todos los partidos políticos. Porque tanto el Bloque, el PSOE, el Partido Popular y todos participan en esos maratones y dicen el grupo municipal del partido no sé qué, ahí va. Eso estamos acostumbrados de verlo. No seamos hipócritas. La representante de un partido muy afín a usted, no de la misma manera, pero en una parte algo similar, ha hecho un acto parecido. Y yo no he salido públicamente a decir nada. Es decir, eso cada uno lo tiene que juzgar. El problema es que además de eso, en esta ciudad, tal como han venido las cosas y tal como están las cuentas públicas, el Partido Popular y Arturo Torro ha destinado 2,5 millones de euros al plan de empleo. Usted ha dicho antes, es que se debería de dar ejemplo destinando dinero a la cuestión social. Es que no se destina dinero a la cuestión social con la que está cayendo. Aquí nunca se ha destinado 2,5, antes estábamos hablando del efecto que está causando, oye, pues un plan de empleo que solamente lo ha puesto sobre la mesa esta ciudad. Esto es un acto muy social.
los 700.000 euros de la ayuda de emergencia, que se ha triplicado de la ayuda de emergencia por la situación que tenemos, los 400.000 de la acción social, es decir, todo ese dinero que aquí se obvia, eso está ahí sobre la mesa. El acto del alcalde es un acto importante personalmente, pero, hombre, no podemos comparar. Evidentemente, el Partido Popular hace su labor y toma sus decisiones respecto a la política social que está haciendo. Y que creo que en estos momentos, con la que tenemos y con las posibilidades que tiene el Ayuntamiento, está siendo todo lo generosa, no generosa, todo lo que debería de poner en vista de las circunstancias económicas que tenemos. Yo creo que eso es tan importante, no, mucho más importante que la decisión del alcalde. Pero no se desmerezca una acción personal de ese tipo y, sobre todo, acusándolo, pasando un límite de lo personal. Que no tiene ningún sentido. El fet en si de la persona en fi. Perquè clar que puguem parlar de la política social i jo tindria millor pues un índex prou de gràvits i de reivindicacions permanents, sempre. Però seria una incoherència. I nosaltres tenim l'obligació de dir lo que estem posant sobre la mesa. Però seria una incoherència com a persona i com a càrrec sindical, que al final també és un càrrec públic, encara que és més... Home, és un... entre cometes, però també és un càrrec públic. Tens raó, si és que estem en el mateix barco, efectivament, de la societat. Sí, clar, si volíem parlar de la política social, si la puguem parlar, en tots els paràmetres, i si volíem parlar d'un pla d'empleo, ahir tindríem una reunió. Ahir tindríem una reunió i jo estic satisfet que 800 i pico de persones que són extremadament necessitades, d'exclusió social, la gran majoria, almenys, han trobat allò que dic jo, que omplir la nevera, de poder omplir la nevera. Fica't tu en quins termes estem parlant, de pagar el butano i pagar la llum. Que això... no és suficient, doncs clar que no. Estic satisfet? No. En polítiques socials, clar que no. Mai ho estaré. Ara bé, el que es posa damunt de la taula és juzgar un fet d'una persona. Un fet d'una persona. I en aquests paràmetres juzgui jo el fet de la persona. Jo torno a dir que jo no visc a ninguna premsa a dir, mireu, el que tenia que cobrar ho he donat, jo ho faig i punto. Bueno, pues allà, així n'hi ha més tirs de cada un. En aquest cas, senyor Carrascosa, per al·lusions, pense, senyor Reina, del que ha dit el senyor Soldevila, la seva companya de files, Lorena Milà, que es va donar la paga extra també a aquestes entitats benèfiques i va eixir en tots els periòdics i en totes les televisions d'Espanya. Sí, va tindre que reclamar-ho, però és que parlem una altra vegada del mateix. Sí, efectivament, i va tindre que lluitar perquè se li abonara... I un acte, pense, que molt loable també per la seva part. Correcte, sí. A mi em sembla que ningú està condemnant, com comentava ara el company Carrascosa, ningú està condemnat un gest honrós, un gest de solidaritat. Així, el que parlem és que es perd una oportunitat per a demostrar una senzillesa, una modestia, una humilitat que no la passa de llarg. I se n'aprofita d'això i ho publicita quan venim d'una situació en què, lamentablement, ha tingut una setmana moguda, amb veïns protestant, amb decisions controvertides, i ja la premsa en una espècie, i no podem obviar-ho... Però que governa té que tenir controvèrsies, diàriament. Però això al rentar-se un poc la imatge. Sí, no, si estic... I no desaprofita una ocasió. Sense voler-te llevar la paraula. Però és que dius una cosa que a mi me val. El que governa, ahí tens a un jefe sindicalista. No té més remei que... en certes mesures, claro, que donar exemple, i que la seva opinió té que ser molt vàlida en quant a lo que puga o dirigisga o insinue. Ell no està només per a recibir informació i transmitir-la, està també per a aportar allò que ell creu convenient i que després serà juzgat. Uns a favor i altres en contra. Aquesta és la qüestió, només. Posem punt i final a aquesta primera part, senyor Pina, perquè ara pregunto jo, per què Buenafuente no ha tret aquesta notícia i va a través de les xicones? Bueno, perquè la vida és així, senyor Pérez. No és el mateix que ho faig al Partit Popular que ho faig en el resto. Ja ha vist vostè que el nostre company de tertúlia, el senyor Reina, ante dos exemples pràcticament iguals, el de la senyora Lorena Milbà, que és la seva jefa de files, i el que fa l'alcalde Arturo Torró, és a dir, els dos, en definitiva, han donat diners a les persones més necessitades, la senyora Lorena Milbà, que és un poquet, i l'alcalde Arturo Torró, un grapat, però bueno, és el mateix, més quantitat o menys quantitat. Resulta que el senyor Reina no critica la seva
companya de files, per haver-ho fet públic, per haver-ho dit a bombo i plateret, com diu ell, per haver-ho publicat en tots els periòdics de Gandia, la Safor i part d'Espanya. Això està bé, perquè ho va fer el Bloc Nacionalista Valencià Compromís, ho va fer doña Lorena Milbaques, que a mi em pareix molt bé que done el seu jornal de Nadal, ho done en definitiva per a les persones més necessitades, em pareix molt bé, no tinc res que dir, però quan ho fa el Partit Popular es critica, quan ho fa el Bloc Nacionalista Valencià o el Partit Socialista o tots aquests progressistes, falsos progressistes d'esquerra, això resulta que està bé, i si ho fa el Partit Popular està mal. És a dir, són les contradiccions internes permanents de l'esquerra i dels nacionalistes que no tenen més objectiu, i acaba, que, com diuen ells, fer fora el Partit Popular. I, per tant, per fer fora el Partit Popular, per tirar el Partit Popular, n'hi ha que criticar-ho absolutament tot. Per tant, què tenim que fer? El senyor Reina entra en aquestes contradiccions, no és capaç també de criticar a la seva companya de files, que va fer exactament el mateix, doncs és el que n'hi ha. Són les contradiccions permanents de l'esquerra i dels nacionalistes. Però és igual, 28 anys han governat i ara, si Déu vol, estaran 28 anys sense governar absolutament res en la ciutat de Gandia. I si no, al tiempo. Un minut, senyor Reina, per al·lusions, ràpidament. No, em sembla que no hi ha cap contradicció. La senyora Lorena Milbaques, el que reclamava, a banda de que se li hagués reduïda la seva assignació com a portaveu o com a membre de regidora, ha hagut de reclamar-ho, i si s'ha fet res o no, em sembla que no ha sigut intencionat ni en un llevat d'imatge com ha fet, i amb tot l'aparell mediàtic del que disposa el nostre alcalde per a fer-se res o publicitat i un renta de cara. Em sembla que la diferència és substancial i ningú condemna, i ho he dit i ho repetisc, els gestos que vull recalcar que va ser Lorena la primera a mostrar aquest grau de solidaritat, però sí que condemne de la mateixa manera a un i a l'altre, condemne el ressò mediàtic, si és que l'hi ha. I és evident que un està perfectament orquestat, organitzat i amb una clara intencionalitat, i l'altre simplement es fa ressò, com els mitjans de comunicació fan ressò periòdicament de tot allò que estimen oportú. Em sembla que la diferència és òbvia i evident. El que passa és que el senyor Pina no per l'ocasió té una fixació malaltissa amb Lorena que no sé si té també certs dots o cert grau de misogínia, perquè recurrentment la no sé si ratlla ja la cos, però bé, em sembla que hauria de fer-se un mirar aquesta fixació. Pues, amb aquestes paraules hem de posar un punt. I a part, el pròxim tema es promet que serà un poc més calentet. Tornem de seguida. Tornem amb tots vostès en aquest tema més candent i més peliagut, que no és un altre que el tema del trinquet, que volen ubicar-lo en els pàrquings dels camps de futbol de Rois de Corella. Jo penso que en aquesta ocasió el clau, i no sé qui té la culpa, s'ha clavat, valga l'expressió, per la cabota, perquè vostès saben, i fem rapidíssimament un poc de història. Molta gent, 200 persones aproximadament, es van manifestar en contra de la ubicació del trinquet a la plaça Major de Gandia. Després, una vintena d'exaltats, perquè no eren més, a més d'alguns pobles de la Safor, que no sé què pinten en venir a drar, se van anar a increpar a l'alcalde, que estava en una reunió de veïns de Roís de Corella, de la Junta de Districte, i ara s'han assentat Lola Escardona, alcaldessa de Benirredrà, amb l'alcalde per a intentar suavitzar un poc el tema. En aquest cas, senyor Carrascosa, les coses, si s'havien fet al revés, no haurien sigut millor. Primer sentar-se, després manifestar-se, i després ells pintant-se a casa perquè no pintaven res. Pues sí, respecte a les manifestacions, ja sap que la gent és lliure de manifestar-se pacífica i democràticament. Correcte, ahí està. En aquest cas i en el que siga. A més, mira, avui a les 12 hi ha una manifestació que ojalà foren mils davant del Fogassa, davant de la delegació de govern de València, en el carrer Colom, perquè avui n'hi ha convocat per comissions i la UGT. Ja ho sé, sí. Si n'hi ha civisme, jo vull que es diguin tots. Per què? Perquè tinguem 1.800 expedients, any i mig la gent per cobrar en sentència amb uns drets, i que, per tant, manifestacions... També n'hi ha manifestacions de molta qualitat, unes i altres. Bé, dit això, jo crec que a vegades estic observant el meu parer, i tampoc me lliuro jo del que vaig a dir, que la coherència està a prou de saldo, estava dient-li al company de taula. La coherència està a prou de saldo últimament, no? Efectivament, quan hi ha qüestions d'aquestes, ja anunciades perquè no és un projecte d'avui per a demà,
que apareix, no? És un projecte que ja porta temps i que jo sàpiga, perquè ho he preguntat, no és el primer projecte, ja n'hi havia un projecte abans, no? En unes, en uns perfils i unes determinacions d'alçada, etcètera, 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 i no és el primer projecte. Per tant, home, si se sabia lo del projecte, el més normal i de bon o veïnat, i de bon o i de ser bons veïns, és el promotor del projecte, en aquest cas l'Ajuntament de Gandia, i l'alcaldessa de Vinerredrà, avui, alcaldessa de Vinerredrà, i veure, parlar, dialogar-ho, veure aquest impacte urbanístic com és i quines repercussions van a tindre, i intentar buscar un marc de solució, que és possible. Que el projecte té uns 15 metres d'alçada, una distància, segons he llegit, de 12 metres, i n'hi ha possibilitats d'arreglar les coses. El que tinc clar és que aquest espai esportiu, en primer lloc, és un espai esportiu cultural i de dimensió econòmica. Això ho tinc claríssim, i que va a beneficiar a tot l'entorn, entre ells els veïns i veïnes de Vinerredrà. Ara bé, que va al pàrquing, jo parquegi moltes vegades, que saben vostès que el sindicat està en el carrer Laval, jo parquegi moltes vegades, que n'hi haurà problemes per l'ubicació del trinquet, el trinquet gran professional, més dos trinquets xocotets que van per als xiquets, que pot llevar pàrquing, i anem a veure. Tan gran és el problema que no se pot solucionar mitjançant algunes possibilitats d'acordar, ja no tan sols l'ubicació, sinó també jo li diria a l'Ajuntament de Vinerredrà, si jo fora l'alcalde de Vinerredrà, intentaria fer un conveni d'ús per als meus veïns, d'aquest trinquet, per aprofitar-me també d'aquestes instal·lacions i afavorir-me també i afavorir als meus xavals, als meus xiquets, als meus jovens i a la ciutadania per afavorir aquest espai que va estar a la porta de casa. Ara bé, si n'hi ha problemes urbanístics, si n'hi ha problemes d'impacte, etcètera, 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 les coses s'arreglen parlant i les coses s'arreglen no molestant uns i altres. Però, I és possible. I en aquest cas, senyor Soldevila, per què no va fer l'Ajuntament de Vinerredrà al·legacions quan podia fer-les en torno al trinquet? Sí, eso es uno de los temas de que, lo siento, pero la actual alcaldesa de Vinerredrà tiene que explicar. Y tendrá muy difícil explicación, por lo que voy a decir. Estoy de acuerdo con Carrascosa de que siempre que se hace una infraestructura, y una infraestructura de tamaño, se tiene que guardar un equilibrio entre la infraestructura que vas a construir y las afecciones que provoca esa infraestructura. Siempre hay alguien perjudicado, claro. Siempre. Y sobre todo en ciudades donde las infraestructuras ya son de una magnitud de tipo medio, fíjese usted que poner un colegio afecta a gente, poner un centro de salud puede afectar a gente, cualquier cosa. Un alcalde se vería maniatado en una ciudad si no velara por el interés general a la hora de construir una infraestructura. Por tanto, el derecho del alcalde de velar por el interés general tiene que buscar un equilibrio entre el derecho de las personas de también quejarse, porque eso me va a perjudicar. Dicho esto, hay un proceso administrativo. Un proceso legal cuando se quiere hacer una infraestructura. Y ahí es donde voy a entrar en el meollo de la cuestión. Porque ahí viene la importancia. En el año 2008, el Partido Socialista pide una modificación del Plan General de Gandía para declarar suelo deportivo el parking donde iban a construir un trinquete. Ojo, en ese momento se tienen 20 días naturales 20 días naturales para poder presentar un recurso. En ese mismo momento, la actual alcaldesa de Vinerredrà, Lores Cardona, persona a la que conozco y aprecio, vaya por delante ese matiz, pero en ese momento estaba en el departamento de contratación del Ayuntamiento de Gandía. Ella sabía perfectamente, porque era concejal de Vinerredrà en ese momento, que tenía 20 días la ciudad de Vinerredrà, el ayuntamiento, para presentar un contencioso administrativo o cualquier tipo de reposición, 20 días. Pero es que además, y no lo hizo nadie, ni lo hicieron los vecinos, no lo hizo nadie. Pero es que además, en el mismo proceso de licitación, se tiene un mes para presentar, en el periodo de publicación y exposición, para presentar un recurso y 2 meses para un contencioso administrativo. Pero es que además hubo un error en el pliego de condiciones, por una clasificación de una empresa. Y se volvió a sacar a licitación y se volvió a tener otra oportunidad de un mes y de 2 meses de contencioso administrativo. Y nadie hizo nada. Y ahora resulta que el Partido Popular, de un proyecto que lo tenía en su programa electoral,
que ya lo quería hacer el PSOE, y ahora le diré el porqué y en qué condiciones. Ahora resulta que lo quiere hacer, lo tiene que llevar adelante, porque además estamos hablando de un deporte que creo que nadie se quejará respecto a la construcción de un triquete, porque aquí habían dos, han desaparecido los dos, y porque es un deporte que, pese a no ser de masas, que aquí o es de masas y todos lo aceptamos, pero sí o es de afición, ¿eh? Correcto. Sí, sí, pero sí. Es un deporte nuestro, es un deporte de mucha tradición, cuidar, es un deporte no, es que hay que cuidar. Claro que sí. O sea, el que no hay va, que no va porque no tiene costumbre, correcto. Pero sí que le gusta. Correcto. Y faltaría más, y faltaría más que un alcalde en una parcela deportiva no pudiera construir una infraestructura deportiva. Esto sería kafkiano, porque, insisto, con todo el derecho que tienen los ciudadanos del entorno de quejarse, porque algunos se van a ver afectados, el alcalde tiene que hacer velar el interés general. Y ahora voy a lo siguiente, pero es que por encima de todo hay una subvención. 700.000 euros, que está condicionada ¿a qué? A dos cosas fundamentales. Dos. Primero, que el proceso de licitación y de adjudicación acabara el 31 de enero del 2014 ahora, y que la construcción del trinquete se hiciera antes de finalizar el 2015. Sin esas dos condiciones se pierden los 700.000 euros y además has de indemnizar por 143.000 euros a la empresa que se le ha adjudicado. Es decir, que en estos momentos el alcalde se encuentra con una tesitura siguiente, con todo el derecho que tiene de construir una infraestructura deportiva en una parcela deportiva, que la hizo el PSOE, en un proceso administrativo que nadie ha presentado cuando debió hacerlo y cuando pudo por tres veces ningún contencioso, ni ninguna apelación, ni ninguna delegación, con una subvención que nos lo hacen gratis. Que no puede retroceder. Que nos lo hace es gratis que no y que perderíamos todo ese. Y ahora resulta que el alcalde, para evitar ese impacto visual, que el PSOE lo tenía paralelo a todas las secciones de los chalets, por tanto, la afectación hubiera sido muy superior. Total. Y el alcalde decidió cambiarlo y orientarlo de otra manera para que la afectación fuera menor. Es decir, que es la obligación de un alcalde de minimizar todo lo que pueda el impacto. Y estoy seguro que hasta con el ruido, si se demuestra que cuando se construye, así lo ha dicho el alcalde públicamente, pues tiene una incidencia excesiva de ruido, pondrá todas las medidas necesarias para que esa zona, que parece ser que pueda tenerlo, no lo sé, pero no, se ha comprometido así públicamente. La parte técnica sí que la conozco. Pero me da igual. Y es de 4 años. Y hay una cosa más. La ubicación del trinquete estaba ya estudiado en cuanto a servidumbres, en cuanto a servicios básicos y en cuanto a la tipología del suelo, que era ahí donde se ubicaba el trinquete y no en otra ubicación que no sabemos si cumple todas esas condiciones. No nos centramos, señor Reina, si le pareix, en las manifestaciones. Así pensé que todo que estem en la taula, inclús el senyor Alberto Pina, està d'acord que les manifestacions són lícites sempre que tinguin un trellat. El que ja no estem d'acord, senyor Reina, són aquests 20 exaltats, dels quals jo crec que tan sols 6 o 7 eren de Benidorm, anaren a acosar el senyor alcalde. Home, sí que és lamentable, no?, que es produisquen situacions tenses, situacions de risc, sí, de crispació. És l'únic que fas crispar. Efectivament, però és que, tornant una mica, si em permets, i sense entrar a valorar el tema de la idoneïtat o no de la infraestructura, que tots reconeguem que és un esport genuí, purament valencià, necessari, que ens havíem quedat sense aquesta infraestructura, etcètera, amb tot el problema de l'empresa constructora, si no es fa, de la reubicació, etcètera. Així parlem de que és una iniciativa veïnal. La protesta apareix per una iniciativa veïnal. L'alcaldessa el que fa és ficar-se del costat dels seus ciutadans, que vull recordar que m'imagino que tots no seran votants o militants o simpatitzants del Partit Socialista. No? Els mateixos companys regidors del PP secunden la plataforma. Així estem parlant, i per això dia de les actituds despreses i solidàries de l'alcalde, que és que no perd una ocasió per a confrontar, per a dividir, per a crispar, per a treure un rèdit electoral i voler confrontar dos posicionaments, dos partits, quan no és cert, no és absolutament cert. Per això dic que si no el coneguérem, pues, valoraríem d'una altra manera, però és que es parla del procés d'al·legacions. Hago de reconèixer que el procés d'al·legacions no es va fer en totes les garanties. O sigui, perquè cap veí aporta ni una sola al·legació, cap veí,
O sigui, així no estem parlant de confrontació, estem parlant d'una reivindicació que sembla que una autoritat com és l'alcalde hauria de ser exemple de moderació, de diplomàcia, de diàleg, que sembla que no hi ha. I això del número d'eixir escoltat, que em sembla que fins a cert punt és sobredimensionat, em sembla, és un número més... Que ha fet vostè ha sigut un poema. Les actituds que s'ha acostumat, sincerament. Jo és que personalment sí que estime a aquestes persones, però quan es desvien de lo que és la realitat, me dol. Anem a veure. Qui és el que provoca el Partit Socialista que crea allí la infraestructura? Perdona. I allí està el senyor Bloc teu, el seu compromís al costat. També mobilitza els veïns. No, que jo no t'ha dit res. Espera. El teu partit està al costat del PSOE en el seu dia quan crea aquesta infraestructura. Sí, periòdicament, sempre que interessa, està compromès al costat del PSOE. No, dic que està, és un fet, és un fet, vale. Què votitos el senyor alcalde té que provocar si el senyor alcalde li ve? I el que fa és, ja vos heu ensenyat així, perquè la pantalla no pot replegar, que en vez de, com ja ha dit el senyor Soldevila, paral·lelo a les vivendes, resulta que sí que estudia la possible ubicació distinta per a perjudicar en l'impacte que siga el menor impacte possible. Però jo sempre tinc que retrotraer-me a la història. Saps que deu venir de Draga un dia? Disposi deportiu. No, més, perquè això és tema meu durant els meus 20 anys. Deu, l'alcantarillat del carrer Convent, l'asfaltat, l'abordillat, la il·luminació, el parc del polideportiu, les finestres que donen al parc del País, que tu t'agrada i a mi no, Comunitat Valenciana, les finestres dels xiquets menuders de les esclaves que va sol·licitar l'autorització perquè al parc no poden haver llums. Jo ho tinc que recordar perquè és que pareix que la història no la voleu... Molt bé que ho recordes, però què hi ha de veure amb això? Saps que no paguen tampoc l'emissari? Vull dir-te, la solidaritat que t'acaba de dir el senyor Soldevila de Gandia a Benirredrà és total i absolut. Si tingueren que pagar aquest xicotet municipi, ara ja no és xicotet tampoc, perquè de la comarca, salvo Xeraco, Bellreguard, Villalonga i algun més, no n'hi ha ningú que tingui ja 1.600 i pico habitants, és de veres. Però s'ha quedat precisament en el cogollo. Se n'ha anat a tope, si això ho va haver de fer la dreta, mos haver-ho escandalitzat a tope del municipi de Gandia, a tope del municipi de lo que era Benpescar. Te dic, Astara, saps lo que és l'ermita de Sant Antoni? I si és de Gandia, per què permetim que diguin Benirredrà Gandia si és Gandia Benirredrà? Està col·laborant Benirredrà? Muy bien. Però allò és Gandia, perquè era Benipescar. La piscina que n'hi ha en el carrer Rafael Cofer, on era la via del tren, perquè es té que dir Raval Benpescar quan en els papers del 98 el senyor Orengo i el senyor Malonda, que és el que parla, ja van dir que era Benipescar Raval, perquè el terreny està en Benipescar. Sempre que l'esquerra, i això és en dol dir-ho, perquè així n'hi ha persones molt sensates que tiren a dreta i a esquerra, que és el que toca, tu sempre vas defendent lo impossible. És que sempre aneu a filar el que va... No, senyor, tindrem que ser just. Tindrem que ser just. Per què? Perquè te ho dic en seguida. És que encara en queda una altra cosa. Sí, el que havíeu parlat. I en la part del polideportiu de Benirredrà, el percentatge robat i admitit després per la senyora Frau de deslinde a canvi de no res. Ximo Calvo tenia molta relació. A canvi de no res. Claro, tant com socis en el carrer Abad Sola, que és la casa del poble, en companyia del conseller que va faltar, són els que estan en l'escriptura. Tampoc estan en el Senat les declaracions de béns d'aquest tipus. Mira, de la història de Gandia, amic, si tu estàs al meu costat quan acabi la televisió, te servirà, perquè jo no tinc res a favor del Partit Popular si fa alguna cosa mal. Jo sóc un crític dins del meu partit. Bé, en aquest cas, volia donar-te la paraula, però primer que ara el torna el senyor Pina. Què vol afegir el senyor Pina?
No, jo en això tinc poc que dir, perquè jo crec que és tan evident el que està passant, i ho ha explicat també el senyor Soldevila, que poques coses més es poden afegir. És a dir, el tema del trinquet és un tema que va agarrar en el seu moment el Partit Socialista. Ho porta endavant el Partit Socialista, i el Partit Popular l'únic que fa és agarrar-se a aquest projecte del Partit Socialista i millorar-lo. I per tant no estem parlant d'un projecte exclusiu del Partit Popular, sinó estem parlant d'un projecte que es comença al Partit Socialista. Què és el que succeeix? Que quan aquest projecte es comença al Partit Socialista ningú diu res, tots estan callats, ningú alega en contra d'això. Per això el senyor Soldevila ha explicat molt bé que durant tres vegades es va poder alegar i mai ningú de Benirredrà va alegar ni el més mínim, incluïda la seva alcaldessa, entonces concejal, Loles Cardona. Per tant, quina és la diferència en aquests moments? Pues la diferència en aquests moments és única i exclusivament que el projecte va a acabar-lo el Partit Popular, clar, i això no li interessa al Partit Socialista, perquè clar, el Partit Socialista tot és parlar, parlar i parlar, però al final els projectes qui els fa és el Partit Popular. I ahí ve el problema. No estem davant d'un problema entre Benirredrà i Gandia, estem simplement davant d'un problema entre el Partit Socialista i el govern municipal de Gandia. Loles Cardona no actua com a alcaldessa de Benirredrà, simplement actua com un hooligan, del Partit Socialista, i l'únic que intenta és fer-li mal al Partit Popular. I ja està, és a dir, perquè el Partit Popular l'únic que va fer en el trinquet de Benirredrà és acabar un projecte que inicia el Partit Socialista, però millorant-lo, substancialment molt per a que l'impacte visual i l'impacte real del projecte siga mínim per a els ciutadans i ciutadanes de Benirredrà. Per tant, no estem més que ante un acte més gamberro, un acte gamberro del Partit Socialista, que és l'únic que saben fer, fer el gamberro per intentar fer-li mal a la ciutat de Gandia. Perquè en aquest cas sí que està millorat, lògicament, el projecte que es culminarà, però jo crec que damunt s'ha pensat en el veïnat, més que en l'anterior projecte, senyor Carcosa. Tinc entès que sí, no? El nou projecte, Indrologo, pot acollir més els interessos dels veïns que l'anterior projecte, tinc entès que sí, per lo que m'ha pogut informar i assabentar. No? Una cosa, senyor Malonda, en el preàmbul de l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana costen les tres denominacions en el preàmbul: reine, país i comunitat. Sí, en el preàmbul. Sí. Però nosaltres som respectuosos, sí, tothom, mantenim el tema, està clar, i els demés no. Està clar. Jo llanço una pregunta. Així, qui ha exonerat la seva responsabilitat en aquest tema? En tot moment. Qui ha exonerat? El secretari de l'Ajuntament de Benirredrà, l'assessoria jurídica de l'Ajuntament de Benirredrà, l'alcaldessa de Benirredrà? Qui ha exonerat la seva responsabilitat en el tram d'exposició pública d'aquest projecte o de l'anterior? Però això és molt greu. Qui ha exonerat la seva responsabilitat en defensa dels interessos dels seus propis veïns? Qui? Bueno, està clar, no? Jo deixo la pregunta ahí. És el que jo veig, no? Vamos. I perquè així n'hi ha un tram d'exposició pública de l'anterior projecte, que ja sabem que tot aquest tram, tot aquest marc de terrenys està dedicat en el Pla Urbanístic a lo que està dedicat, però indudablement així, si jo fora de venir a diria, vostè, la secretària s'ha enterat d'això? Jo crec que vostè ha clavat ara el dit a la llaga. L'alcaldessa s'ha enterat d'això si jo fora a veí de Benirredrà. Perquè n'hi ha de demanar explicacions, no? Aquí, qui és el responsable? I des de luego, per la part que em toca a mi, d'inversió, d'aixos 8.000 i pico d'euros, que mire vostè, entre aixos 8.000 i pico d'euros, per la part de faena, molt important, més l'espigó i de més, mire, jo li vaig dir una cosa, i perquè traguem números, no?, en relació a la faena i la capacitat de càrrega de faena que pot haver. I entre la inversió de l'espigó del port i aixe trinquet n'hi ha 2.800 nòmines en un any. Aquests números els tinc trets, 2.800 nòmines de treballadors de càrrega de faena per a un any. Bé, canviem de tema, si li pareix, senyor Reina, perquè bueno, hi ha coses que oposició i govern es posen d'acord, poques vegades, però de quan en quan ocorre, i la prova palpable la tenim en l'últim ple, que en un parell d'emocions va ser aprovades per unanimitat. Però és que hi ha coses que no acaba d'entendre. Vostè no sé si ha vist la nova plaça del Prado, per a mi està quedant-se i es quedarà espectacular, però així el senyor Mascarell dient que el parc infantil no complís amb les normes de seguretat. Bofetar al canto, perquè als 10 minuts va eixir el govern donant totes les normes de seguretat. Això és fer oposició o és què? Perquè, a més, ja no la fan pràcticament de tu a tu, la fan ja per WhatsApp. Home, realment, i ja van tindre així precisament el gerent d'iniciatives públiques fa uns quants programes, el senyor Morant, i ens va explicar, va deixar ahir
la proposta, no? Ens va dir que tenia tota la possibilitat de que el senyor Mascarell anara al despatx i comprovara tots els certificats, però sí, efectivament, una mica més amb el tema del sou de l'alcalde, amb el tema de la moguda amb l'ubicació del trinquet, sembla que hi ha un brau de cultiu ahí que està generant això, no? Que qualsevol cosa siga una confrontació PSOE-PP, PP-PSOE, però no es perd l'ocasió, no es perd l'ocasió, ningú renuncia, ningú fica trellat, ningú fica un poc de cordura en el debat polític a l'Ajuntament, per ser conscients, tindre els peus en terra i ser raonable, no? Crec que la ciutadania està demanant a crits que la gent siga un poquet raonable i sobretot que centre el debat, l'atenció, en els problemes que verdaderament preocupen la ciutadania i ens deixem sempre d'obtindre qualsevol excusa per o bé atacar indiscriminadament el govern o viceversa, que el govern, tot i la seva responsabilitat, tampoc per cap ocasió per a remetre contra l'oposició. Perquè quan les coses van mitjanament tranquil·les, sempre ixen aquestes cosetes que jo no sé quin benefici aporten, no?, aquest tipus de crítiques. No, yo no lo entiendo tampoco. Es más, deberían de hacérselo ver. Es decir, no se aporta nada. Este tipo de salidas, este tipo de tonterías, porque son tonterías estúpidas además. En política, utilizar ese tipo de argumentos. Falsos. Además, falsos hasta el punto de que uno no tiene más que entrar en una página web y darse cuenta que lo que está diciendo es falso. Es decir, no se puede desacreditar cualquier acción que realice el gobierno. No se puede desacreditar simplemente porque no estén de acuerdo con una decisión que se tomó al inicio de la legislatura respecto a los sueldos. Porque al final, la gente creerá que a estos señores solo les interesa el sueldo. Es decir, si resulta que una decisión que se toma hace 3 años, que puede ser cuestionable o no, yo ahí no entro en la decisión, se puede cuestionar sin ningún problema y se puede hablar sobre la bondad de la medida o no. Y se puede exigir. Y se puede exigir, yo ahí no entro, por favor, claro. Pero no se puede utilizar siempre ese argumento para desacreditar y sobre todo con mentiras y con crispación y con argumentos que no aportan nada a la ciudadanía, que está cansada de nosotros y con toda la razón, porque los estamos cansando con estupideces de estas, y yo se lo digo de verdad, al final, el Partido Socialista, yo creo que hay gente dentro del partido que está desautorizando implícitamente, internamente, ese tipo de acción, porque están perdiendo en la ciudadanía mucho, vamos a decir, bueno, pues mucha afinidad que tenían respecto a una serie de personas que no son socialistas, pero que les tenían simpatía, están perdiéndola. Oiga, allá ellos, y que no se equivoquen, que sigan, que eso nos beneficia a nosotros. Pero me parece absurdo crispar, me parece absurdo usar ese tipo de argumentos y de estrategias para desacreditar siempre, se haga lo que se haga, esté bien o esté mal. Nunca encuentran un elemento común de decir, oiga, ya han hecho usted, nunca lo encuentran. Por eso, por una decisión que se tomó, pues lo digo, que eso, lo que ha dicho Juan Antonio antes, bueno, podríamos discutirlo, pero no me vale como excusa para tener una actitud permanente y continua a lo largo de 4 años. Senyor Soldevila, un segundo més. Si vull que els demés intervinguin com a natural. Vostè ha sigut polític també. Sí. I vostè està en un càrrec ara de responsabilitat política, encara que la part administrativa. Vostè de sobre i ells, els que ens acompanyen, saben el que són les comissions dins de l'Ajuntament de Treball. És allí on es té que treballar. Si no n'hi hagueren 80 mitjans de comunicació com existeixen, gràcies a Déu, cuidao, però que existeixen, que són eco de qualsevol opinió, bona o ruïna, perquè el mitjà de comunicació no té per què entrar en això. Allí és on es té que treballar. Jo he fet mils de propostes al Partit Socialista abans de fer una crítica. Jo m'he cansat d'aportar xicotetes idees per a la població de Gandia i de la ciutat antes de reivindicar res en un pleno o en una premsa. Per dos raons. Primera, perquè no teníem aquestes possibilitats que avui tenim, i segon, perquè és allí en les comissions on es treballa, on s'aporta tot el que has d'aportar. Tu no tens per què. Antes diem que si l'alcalde ha fet bé en publicar o no la renúncia per un costat i ara l'obtenció del sueldo per donar-lo a... per fer un fi benèfic. Doncs fem el mateix, treballeu en les comissions, que és on toca, i digueu el mateix que deia el senyor Malonda. No fa falta que en l'acte es diga que és proposta meua, sinó de tots, perquè jo el que vull és que es faça, no que s'entorpisga. Perquè si parlem de política, ens entorpirem i passarem cada ocasió a un any vista. No, no, a dia a dia.
lo que jo proponc així és bo, no trenca el pressupost, vostè dona meu. Ho dic això perquè és que tenim que lamentar que efectivament jo no estic d'acord en el meu partit en un fum de coses. No estic d'acord i ho publicite, ho dic, ho comente en l'exterior també, perquè hem d'anar a fer les coses el millor possible. Però no pot ser només una crítica tancada sempre i una crítica oberta sempre, o de condonació a uns i de sempre acusatori a l'altre. No podem, perquè no serem a la vista dels nostres ciutadans fiables mai. I el primer que tenim que ser, el primer que tenim que ser... Si jo no estic en contra teua tampoc, el que vull que és que tu entengues que quan estem en contra és perquè quan tu fas la ratlla i dius jo només parlo d'allà pa cací, i jo dic, pues jo parlo d'ací pa callà. I te recorde, efectivament, que sí, tenim, que si no tinguérem tants grans defectes, això aniria bé, la societat, perquè estem tan bé. Ens queden 3 minuts, senyor Balón, un minut i mig pel senyor Pina, un minut i mig pel senyor Carrascosa, perquè també una altra de les acusacions que ha fet el senyor Mascarell és que estos xocs es van adjudicar a dit a una empresa, bofeta al canto. Va mostrar, senyor Pina, els papers de 3 empreses que van buscar el quedar-se estos xocs. Efectivament, però és que jo en aquest tema no vull ser molt insistent, perquè és que jo crec que és més que de sobre conegut el que està passant. És a dir, l'oposició del Partit Socialista, especialment la que fa el concejal Vicent Mascarell, és una oposició serril, absolutament serril, i està demostrant durant quasi 3 anys que porta ja de legislatura que no ha assumit la derrota en les urnes, que no ha assumit que el Partit Socialista va perdre i que li toca ara governar al Partit Popular. Jo penso, sincerament, i vull ser molt breu en això, que el senyor Mascarell, políticament parlant, tenia que anar lligat i en un bossal en la boca, perquè la quantitat de barbaritats que diu al cap del dia el fan un concejal absolutament indigne. Gandia no es mereix que un personatge tan siniestro i tan indigne políticament parlant com Vicent Mascarell ocupe un càrrec de concejal a la ciutat de Gandia. Gandia té un nivell més alt pel que este personatge siniestro de la ciutat significa. Per tant, des d'ací, el meu despreci polític per al senyor Mascarell en totes les conseqüències i el més gran que es puga. Señor Carrascosa, usted pasa a punto final. En resumidas cuentas, como diría mi abuela, yo pensé que la oposición tenía que ser otra cosa. La oposición está para fiscalizar la labor del gobierno, indudablemente. Pero la oposición también está para ser propositiva. A mí lo que me interesa más es la parte, tan me interesa la de fiscalización como la de ser propositivo. Y no tan solo propositivo de un nivel baix, sino propositivo... en propostes realment diferenciades, i mira que n'hi ha camp, i mira que n'hi ha camp, propostes diferenciades i ser propositiu. Ara bé, tot el dret a fiscalitzar, però a veure, estem parlant de la plaça del Prado, si jo en el cas que denuncia Vicent Mascarell, me'n vaig a un pèrit independent que n'hi ha, me fa un informe, i si això té un perill me'n vaig al jurat i ho denuncia. Me'n vaig al jurat i ho denuncio. Per cert, no vas poder anar el dia de la inauguració del Prado, però que estava convidat perquè estava en Oliva. El que més m'ha agradat, a més de l'entorn, era el piso que no saps ara. I això és un encert. Dit això, no ens queda més temps. I simplement, bueno, doncs, agrair la seva presència, com sempre, i tenen l'última paraula. Bona nit. Bona nit. Imagina vivir este nuevo año en la mejor zona residencial de Gandía, la Avenida del Mar. Imagina la casa que quieres a un precio inmejorable. Mar 3. Exclusivas viviendas unifamiliares de 340 metros cuadrados privados. Gran buhardilla con múltiples posibilidades. Espectaculares zonas verdes con una gran piscina. Ascensor, domótica, energía solar... 3 amplias terrazas, 2 plazas de garaje y segundo salón en semisótano. Todo con la garantía y calidad del Grupo Coprusa. Vivir en Mar 3 es sin duda la elección más inteligente.